Des d'aquest dimecres, l'Estelada uneix a portes del consistori. La declaració de sobirania que s'ha votat al Parlament de Catalunya i la reunió de la comissió directiva de l'Associació de Municipis per la Independència a la nostra ciutat han motivat aquest gest. El president de l'AMI i alcalde de Vic, Josep Maria Vila d'Abadal, ha encapçalat aquesta trobada que ha servit per abordar diverses qüestions internes. Entre d'altres, els municipis associats s'han compromès a presentar una moció de suport a la declaració de sobirania de Catalunya i també s'ha abordat la guerra que, segons l'AMI, ha endegat la delegada del govern, Llanos de Luna, en contra d'aquells municipis on uneix la bandera independentista. En aquest sentit, Vila d'Abadal ha demanat que no es continuï cercant el conflicte social. Haurem de complir la llei, com és lògic, però sí que també proposarem als municipis que estan adherits a l'AMI que prenguin un acord on demanin a la senyora Llanos de Lluna, la delegada del govern, que repensi aquesta actuació que està fent tota vegada, que pot provocar a moltes poblacions de Catalunya doncs, desestabilització de la societat, trencament de la cohesió social, violència i altres accions que no creiem que siguin necessàries. Precisament sobre l'estelada que penja del masteler de l'Ajuntament s'ha referit l'alcaldessa. El consistori vol fer visible el seu compromís amb l'assoliment dels drets nacionals de Catalunya i la promoció del dret a decidir. I sembla ser que la permanència de l'estelada a la plaça de la Vila no té data. Creiem que no vulnera en cap cas la llei de regulació d'ús de banderes, la llei 39/81, i en aquest sentit doncs, nosaltres creiem que com a municipi adherit a l'Associació de Municipis per la Independència i, com deia, fent lectura d'una gran representació de la nostra població, avui doncs, el que fem és posar en normalitat les banderes a aquesta ciutat. Avui i en els propers dies i mesos, és a dir, nosaltres posem en normalitat la bandera estelada en els usos doncs, de la ciutat. La trobada també ha servit per declarar el suport als diferents municipis que després de declarar-se moralment territori català lliure i sobirà estan sent judicialitzats pel govern de l'Estat. Hi ha una acció clara del govern contra les accions doncs, que van a favor d'aconseguir la independència, d'aconseguir la sobirania del nostre poble, i una d'elles és aquesta. Per tant, l'AMI, com a defensor doncs, del procés per a la independència, de l'autodeterminació del poble i per aconseguir la independència del nostre poble, doncs, també estarà al costat d'aquests municipis i coordinarà aquest moviment. Sobre el fet que el consistori rebutgés aquesta declaració proposada per la CUP, l'alcaldessa ha assenyalat que, en tot cas, l'Ajuntament s'adequarà al marc legal. Amb un informe desfavorable del secretari municipal, com a alcaldessa no puc doncs, portar una moció d'aquestes característiques al plenari. Per tant, evidentment, nosaltres respectem i doncs, ens emmirallem en molts municipis que han tirat endavant aquesta declaració i, per tant, doncs, en aquest sentit, com deia el president de l'AMI, cada municipi ha de trobar el seu itinerari. L'Associació de Municipis per la Independència compta en aquests moments amb 678 associats, dels quals 644 són ajuntaments i 34 altres ens supramunicipals. El seu objectiu és marcar des del territori el full de ruta cap a la independència de Catalunya dins d'un nou context social. A veure, un moment, sisplau. Ara, molt bé.